La modificació sobre els representants municipals en els ens participats i comissions informatives genera un encès debat per part de l'oposició. El ple municipal del mes de març, que va tenir lloc ahir dijous, també aprova una nova pròrroga de 6 mesos a Mina per assegurar la continuïtat del servei de l'aigua. Bona nit. La primera part de l'informatiu vespre d'avui la dedicarem a explicar el més destacat del ple, del que es va passar en el ple municipal d'ahir dijous. Però també tenim altres temes sobre la taula. Per exemple, veurem com es du a terme a Terrassa la campanya del Servei Català de Trànsit per evitar les distraccions al volant. Una campanya que aquí coordina la policia municipal i que pot comportar multes força importants. El Terrassa Futbol Club està obligat a guanyar el camp del CUE, el Júpiter, en cas de victòria, sempre i quan el Sant Andreu perdi a Ascó. Els d'Agustín Vaques es col·locarien a només un punt del play-off d'ascens. Tornen Raillo i Guti, completant una convocatòria de 16 jugadors de la primera plantilla. L'oposició d'Esquerres ha mostrat la seva disconformitat amb el nou cartipàs municipal. CUP, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i Terrassa en Comú han demanat a l'alcalde què hi ha al darrere d'aquests moviments perquè asseguren que en cap moment han rebut una explicació. Ballart ha defensat els canvis i també la professionalitat del seu equip. L'aprovació de les modificacions de representants municipals en els ens participats i comissions informatives ha generat un encès debat per part dels grups de l'oposició sobre els darrers canvis introduïts per l'alcalde en el cartipàs municipal. El punt havia de ser un pur tràmit i s'ha convertit en una dura crítica a les modificacions introduïdes per Jordi Ballart en les responsabilitats polítiques de determinats regidors del govern. L'oposició d'Esquerres és la que ha estat més contundent en les seves afirmacions. Han mostrat la seva disconformitat i li han demanat què hi ha al darrere d'aquests moviments perquè asseguren que en cap moment han rebut una explicació. Nosaltres podem entendre que aquests canvis responguin més a un descontent respecte a la direcció política d'algunes àrees i regidories que no pas a una potenciació de l'acció de govern en certs àmbits estratègics. Aquests 4 anys, amb la història de dir és que som nous en política, doncs els estem perdent, però la ciutadania el que espera és que els nostres representants siguin capaços de trobar solucions als problemes que tenen tots els regidors. I hem de fer moltes coses en aquests 2 anys, o algunes. I les hem de fer els 27 que estem aquí, si més no 14. Llavors, escolti, una mica d'humilitat, aguantar una mica les crítiques perquè els hi pertoca. El que passa és que al darrere hi ha un problema greu. Vostè va fer una llista amb clau electoral i no amb clau de govern. I això és una greu irresponsabilitat. I hem perdut 2 anys. I hem perdut 2 anys. I aquí algú més ho ha dit. Hem perdut 2 anys. I això no ens ho podem permetre amb la ciutat tal com està. D'aquí que provoquéssim o que ho convidéssim a fer un debat en un ple extraordinari per debatre precisament en quina situació estem. En el cas de Ciutadans, tot i que ha reconegut que s'ha inflat el debat innecessàriament, han lamentat una manca de projecte i han reclamat més fiscalització de l'acció de govern i de la seva repercussió en la ciutadania. El proyecto no lo vemos por ningún sitio. Han pasado ya 2 años y realmente ese proyecto que nosotros dudábamos de que pudiera ponerse encima de la mesa para poder trabajar no existe. No existe en diversos ámbitos porque el equipo de gobierno ha manifestado en diversas ha tenido la oportunidad de manifestar a lo largo de todos los plenos que hemos vivido y que hemos protagonizado, pues que funciona pues en función del juego de mayorías que hay en el pleno del ayuntamiento. Davant d'aquestes crítiques, Jordi Ballart ha reconegut errors, però ha defensat que els canvis responen únicament a una voluntat de millora per avançar la gestió i reequilibrar el pes de les àrees. L'alcalde subratlla que el més important són les prioritats, el projecte i el pressupost, i que això no ha canviat. Jo els demanaria també que deixin de parlar de càstigs, que deixin de parlar, com van fer en algun mitjà de comunicació, de degradacions, que s'hi havia dedicat a degradar persones, i deixin també de parlar, per favor, de la Bellaguàrdia. Estem parlant, i ho han dit també vostès en un moment, estem parlant de persones. I les persones, doncs algunes tenen més experiència política, altres tenen menys experiència política, però jo crec que totes les persones que formen part del govern tenen les capacitats per poder exercir les seves responsabilitats. Estem pràcticament a meitat de mandat i què hem de manar a la ciutat, hem de governar la ciutat.
i que, per tant, si es detecten aquests errors, òbviament s'han de prendre decisions per, insisteixo, tirar endavant els projectes que tenim i que, evidentment, s'estan treballant dia a dia des de l'equip de govern. La intensitat i l'abast del debat viscut aquest dijous ja s'apuntava fa dies a les xarxes socials i aviat es traslladarà a un ple extraordinari a proposta de Terrassa en Comú, que s'ha de centrar en l'estratègia de ciutat i en el lideratge que ha d'exercir l'alcalde. També al ple hi ha hagut acord per millorar la transparència sobre la compatibilitat dels regidors amb dedicació exclusiva. A proposta de Ciutadans, a partir d'ara, aquestes persones hauran de justificar anualment l'ús i també la remuneració de les hores autoritzades. Acord de tots els grups per millorar la transparència sobre la compatibilitat dels regidors del govern amb dedicació exclusiva amb l'exercici ocasional de la seva activitat privada. A proposta de Ciutadans, a partir d'ara, aquestes persones hauran de justificar anualment l'ús i la remuneració de les hores autoritzades. La informació es publicarà al portal de transparència. A més, la concreció d'aquesta mesura s'incorporarà als treballs de redacció del nou codi de conducta dels càrrecs electes i als càrrecs de l'Ajuntament i el seu sector públic en el marc de la Comissió de Transparència. És evident que no hi ha cap mesura de control que pugui evitar que si algú no vol fer les coses pel dret, doncs les faci d'una altra manera. Però sí que és evident, doncs, que mesures que vagin en la línia de millorar la transparència i el control, doncs, milloraran l'acció municipal, l'acció de govern i, en concret, doncs, el marc en el que se desenvolupen aquestes compatibilitats. Tots els representants polítics han coincidit a destacar la idoneïtat de la mesura. Segons els portaveus, beneficia els regidors perquè poden demostrar la seva activitat si reten comptes i beneficia la ciutadania que pot exercir control. Per al·lusions directes, el tinent d'alcalde Miquel Samper ha intervingut per defensar que els principals beneficiats són els tres regidors afectats perquè podran explicar-se, però també ha reclamat que es cregui a la seva paraula. És evident que jo hi he llepat, permeti'm que ho digui així, i que he llepat de totes sense tenir cap motiu per fer-ho, perquè ni 30, ni 25, ni 20 hores vaig executar el primer any, el segon ni 4 ni 5. Per això jo els demano, sisplau, tirem-lo endavant, però tinguem també un esperit de credibilitat, perquè si no això no va tirar endavant. Sempre hi haurà la desconfiança, que l'únic que fa és mal a les persones. Per cert, que Samper ha aprofitat el ple per renunciar a la seva compatibilitat, perquè assegura que ja no la necessita. Nova pròrroga de 6 mesos a Mina per assegurar la continuïtat del servei. L'equip de govern ha aconseguit el vot favorable de Terrassa en Comú i d'Esquerra Republicana i també l'abstenció de la CUP, Ciutadans i el Partit Popular. La majoria de grups han coincidit en exigir al govern el compromís que aquesta sigui la darrera. El ple de març ha aprovat una nova pròrroga de 6 mesos a Mina per assegurar la continuïtat del servei d'abastament d'aigua fins al mes de desembre. L'equip de govern ha aconseguit el vot favorable de Terrassa en Comú, Esquerra Més i l'abstenció de la CUP, Ciutadans i el PP. El govern al·lega que s'han vist forçats a prendre aquesta decisió perquè, tot i que s'ha avançat en els tràmits per tancar la concessió, encara falta completar els estudis necessaris per la manca de col·laboració de l'empresa. Diuen que ha impedit l'accés a les instal·lacions i ha negat la informació requerida. La majoria de grups han coincidit en exigir al govern el compromís que aquesta sigui la darrera pròrroga i han lamentat les repercussions que pot acabar tenint per la ciutadania. Des del PP acusen el govern de no assumir cap mena de responsabilitat en aquest assumpte i consideren que es tracta d'un nou fracàs del govern. Des de la CUP hi veuen una mala gestió en el passat i ara reclamen més fermesa davant l'empresa concessionària per accelerar al màxim el canvi en la gestió de l'aigua. Pel que fa a Ciutadans, asseguren que hi ha hagut temps suficient per resoldre aquest assumpte i que hi ha temes més importants a tenir en compte, com la generació d'ocupació. En canvi, Esquerra Més dona suport al govern en els tràmits que siguin necessaris i davant del que considera un abús de l'empresa. Terrassa en Comú, en la mateixa línia, insisteix que cal fer tot el possible per aprovar aviat el nou model de gestió de l'aigua i aturar els factors externs que puguin impedir-ho. Doncs, precisament, el ple ha donat també viabilitat a l'anàlisi de l'aigua de la xarxa pública per veure si té partícules d'amiant en suspensió. El grup municipal de Ciutadans ha aconseguit que la proposta s'aprovi per unanimitat en aquest ple. Precisament perquè el ple ha aprovat una pròrroga forçosa del servei de l'aigua, el grup municipal de Ciutadans ha decidit portar en aquesta sessió la seva proposta, que té a veure amb el mateix tema: analitzar si l'aigua de la xarxa de distribució té partícules d'amiant en suspensió provenents de les canonades de fibrociment. La formació ha modificat els acords del text ampliant d'un a tres mesos el termini per determinar la millor metodologia, el millor procediment per fer-ho,
però ha aconseguit que la moció prosperés. Tots els grups municipals han votat a favor d'un control addicional de l'aigua, però han expressat algunes discrepàncies amb el redactat de la proposta. No consideren que hi hagi perill per a la salut de la població i, per tant, no veuen alarma ni amenaça. Com és possible que estem aquí amb un debat per analitzar si analitzem o no analitzem l'aigua de Terrassa i si conté o no conté amianto, asbesto o qualsevol altra substància que sigui perjudicial per la salut de la ciutadania de Terrassa? És sorprenent, és la lògica, per tant entenem i esperem que s'aprovi per unanimitat. Des de la CUP defensem, evidentment, que en el pla de manteniment i inversions que quedarà reflectit a l'expedient de canvi de gestió, que actualment està en construcció, s'haurà de reflectir la substitució sistemàtica i progressiva de la xarxa de fibrociment, igual que s'està fent actualment, i per això les dades que se'n extreguin d'aquesta analítica seran molt útils per planificar a futur aquestes inversions de forma progressiva. I perdoni'm la ironia, que no crec que el responsable de descobrir si l'amiant és un problema ingerit sigui a l'Ajuntament de Terrassa, donat que la xarxa de fibrociment d'abastament d'aigua és la xarxa imperant a tota l'Europa occidental. I per tant em semblava que era com a poc molt ambiciós per a aquest Ajuntament abordar aquesta problemàtica. Que no està demostrat i que no hi ha cap valor de referència de que l'amiant a través de la seva ingestió provoqui problemes greus de salut. Nosaltres votarem a favor, creiem que la proposta doncs, aportarà més informació, que pot ser valuosa, però que en cap cas ha d'aportar una qüestió, una situació d'urgència o d'emergència. Jo li puc dir que jo he consultat a la gent de Medi Ambient, que són els que saben, i bueno, és que no saben el procediment. Segurament haurem d'anar a algun expert que ens digui com se fa això perquè no tenim elements. Des de Ciutadans s'assegura que als Estats Units sí que s'ha començat a treballar aquest tema i han desenvolupat una metodologia per fer aquestes analítiques. En Estados Unidos sí se está regulando, en Estados Unidos sí que hay un método por la Agencia Federal de Salud Pública, por el cual una metodología para el análisis, y sí que se establecen umbrales, porque aunque no hay no se ha podido replicar científicamente los efectos que ya han sido detectados de pólipos y ciertas disfunciones gastrointestinales en relación con el amianto. Sí que es cierto que no hay pruebas concluyentes a día de hoy al efecto, pero sí hay indicios suficientes como para la Agencia Federal Norteamericana haya tomado cartas en el asunto. Amb el compromís de l'equip de govern de fer bé la feina dins del nou termini de temps, la moció s'ha aprovat per unanimitat. La sessió plenària també ha abordat el procés del síndic municipal de Greuges. Terrassa està sense síndic des de fa un any, però ha seguit funcionant. L'oposició ha demanat explicacions. El procés d'elecció d'un nou síndic o síndica municipal de Greuges ha tornat a protagonitzar un intens debat al ple. L'oposició ha preguntat per activa i per passiva el posicionament de l'equip de govern, més concretament del PSC i del propi alcalde, en aquesta qüestió encallada des de fa mesos. I cal prendre ja un posicionament polític. Creiem que és gravíssim que l'equip de govern no hagi pres un posicionament polític respecte a aquesta decisió. Jo voldria saber si l'alcalde té intenció de repetir el procés o creu, com creia el primer tinent d'alcalde, que el procés no havia tingut problemes suficients com per a repetir-se. Ens sobta molt que des de l'equip de govern, i en aquest cas jo crec que l'especificar, des del grup del PSC, que és que segurament ha exercit la màxima responsabilitat política en aquest procés, en aquests moments no hi hagi opinió o criteri en com s'ha de fer, i elevem com una patata al síndic de Greuges de Catalunya perquè vingui i ens hagi de dir, efectivament, és valuosa la seva opinió, molt valuosa, però creiem que l'alcalde, evidentment, alguna opinió hauria de manifestar en aquest sentit. Ens agradaria conèixer-la. L'alcalde ha explicat que el síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó, el va advertir abans de començar el procés que la consulta ciutadana donaria problemes. I em sorprèn molt l'informe del síndic, la veritat. Em sorprèn perquè vaig fer una reunió amb el síndic i el síndic em va repetir una vegada més, com ja va fer en el principi del procés, quan estàvem discutint quina era la fórmula, que ens equivocàvem. Que no havíem d'haver fet mai un procés de votació ciutadana, mai,
perquè això implicava que es partiditzés el procés. Paraules textuals del síndic. El Partit Popular i Ciutadans han explicat llavors que el sistema per escollir aquesta figura hauria de ser per consens polític, com es feia abans. Per tant, entenem que el síndic de Catalunya era partidari, igual que el Partit Popular de Terrassa, de continuar escollint la figura del síndic de la nostra ciutat de manera consensuada per totes les formacions. ¿Hay carencias en el proceso participativo? Sí. Claro, ya lo sabíamos, nosotros lo sabíamos. Y lo que sí que echamos de menos es más valentía. Esto se tiene que haber solucionado ya hace 2 o 3 meses. Convergència i Esquerra han expressat la necessitat de prendre una decisió. De que això ho hem de ser capaços de tirar endavant. Probablement la perfecció més gran de les perfeccions implicaria la repetició del procés. No en tinc cap mena de dubte. Que és cert que tots els portaveus érem conscients de que el sistema tenia algun punt flac. Jo crec que aquest és un punt de partida en el qual ens podem posar d'acord i podem generar un acord per generar un nou procés. Segons Ballar, el síndic Ribó s'ha compromès a entrevistar-se amb totes les parts implicades i tots els grups municipals. El senyor síndic vindrà, parlarà amb tots i a partir d'aquí intentarem trobar una solució que sigui el més consensuada possible, si pot ser amb la unanimitat de tots els grups polítics. La decisió es prendrà després d'aquestes trobades, ha conclòs Ballart. Deixem el ple municipal i parlem d'altres qüestions. Potser aquesta setmana s'han topat amb més d'un control de la policia municipal. Són controls que formen part de la campanya d'informació i sensibilització del Servei Català de Trànsit. L'objectiu, que és evitar distraccions al volant, que és la principal causa d'accidents al nostre país. La distracció és la causa més freqüent d'accidents amb víctimes a Catalunya i per això cada any s'insisteix en campanyes de sensibilització que cal estar ben atent quan s'està al volant. El mateix Codi de Circulació preveu una sanció de 200 euros, la meitat en pagament immediat i la retirada de 3 punts del carnet de conduir quan el conductor fa ús del telèfon mòbil, navegador o altres dispositius electrònics, una conducta ja massa habitual. Per conscienciar encara més els conductors del risc i greus conseqüències de les distraccions, el Servei Català de Trànsit ha dut a terme, durant tota aquesta setmana, una campanya per tot el país amb la col·laboració de les policies locals. Diverses unitats de la policia municipal han anat fent controls en diversos punts estratègics amb força visibilitat per detectar a distància les infraccions. No es tracta d'una campanya d'informació als conductors, sinó que les infraccions detectades es sancionen complint el codi de circulació. A banda de l'ús de dispositius electrònics, el control també es centra en el respecte als semàfors. Saltar-se els en vermell comporta una sanció de 200 euros i la retirada de 4 punts. El que està demostrat és que afecta directament, sobretot parlar per telèfon, i qualsevol altra conducta que no sigui estar atent a la conducció, i el lloc escollit sempre va en relació amb el flux de vehicles. El que busquem és llocs on passin molts vehicles i per això doncs, acostumem a estar en vies més ràpides o el que són la zona perifèrica i rotondes. No? Circular sense el cinturó de seguretat també és sancionable amb 200 euros, tot i que avui ja gairebé tothom el du cordat, en part perquè els mateixos vehicles ja avisen amb senyals acústics. La policia municipal recorda que l'ús de telèfons mòbils també està prohibit amb la corresponent sanció quan s'està amb el cotxe aturat en un semàfor en vermell. L'import de totes les multes es redueix a la meitat si es paga abans de 15 dies. L'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa participa aquest any al Saló Internacional del Còmic de Barcelona, que se celebra fins diumenge a la Fira de Barcelona. A l'estand de l'UPC, els universitaris hi exposen l'avió que van construir ells mateixos per participar al darrer concurs Air Cargo Challenge i que es va classificar entre els 10 primers. La 35a edició d'aquest Saló del Còmic està dedicada a l'aviació, a l'Aquilac i també a les sàtires del president nord-americà Donald Trump. Pel que fa a l'aeronàutica, el Saló del Còmic exposa a la plaça Univers un dels helicòpters més icònics de la Guerra del Vietnam, un caça utilitzat a la Guerra de Corea i els 3 ginys volants protagonistes, tots ells, de moltes historietes del còmic. Doncs ho trobem molt interessant perquè efectivament és un aspecte que ha estat sempre molt present en la història del còmic. I des d'aquest espai doncs, volem transmetre també la nostra passió per l'aeronàutica a tots aquells interessats i ho considerem molt, molt interessant i un sector amb molt de futur encara
que té molt per donar. Han començat ja les sessions d'assessorament sobre els tràmits d'estrangeria. El Centre Cívic Alcalde Morera ha acollit aquest dijous la segona de les 10 sessions previstes per aquest any. Una trentena d'immigrants han assistit a la jornada per informar-se sobre com regularitzar la seva situació. Una trentena de nouvinguts han assistit aquest dijous a la sessió informativa sobre els tràmits d'estrangeria organitzada pel Servei de Ciutadania de l'Ajuntament. La jornada d'assessorament s'ha realitzat en aquesta ocasió al Centre Cívic Alcalde Morera, amb l'objectiu d'orientar aquelles persones immigrades que vulguin regularitzar la seva situació. És una introducció, diguem, i també molts d'ells no coneixen totes les vies que hi ha, no? La via més famosa i recurrent i més utilitzada és esperar 3 anys de padró i tenir una oferta de treball, però de vegades tenim altres situacions com una malaltia greu, que seria un supòsit per agafar una residència, per exemple. Marian Rodríguez és l'encarregada d'explicar a les persones sol·licitants de residència els requisits legals que han de complir. L'advocada del Centre d'Informació dels Treballadors Estrangers creu que els immigrants, tot i les dificultats amb què es troben, se senten ben acollits per la nostra societat. Pel que diuen, en general, és un país que on se senten bastant acollits, tot i les dificultats, i respecte a altres països d'Europa, la majoria prefereixen quedar-se a Espanya, també pel clima, no? Però més pel caràcter, la majoria de gent ve dels països del sud i nosaltres ja penso que tenim alguna cosa més similar a les cultures que venen. Aquesta és la segona de les 10 sessions informatives previstes per aquest any. Durant els propers mesos, aquest servei visitarà diferents centres cívics de la ciutat per analitzar els tràmits de reagrupament familiar i d'arrelament social. L'any passat es van oferir 6 jornades sobre aquests procediments, les quals van comptar amb l'assistència d'un total de 136 persones. Aquest dijous s'ha donat el tret de sortida a la 16a edició del cicle de conferències sanitàries els dijous de Mútua. El programa d'enguany el formen un total de 7 conferències que tindran lloc entre els mesos de març i de novembre. La primera conferència s'ha fet coincidint amb l'arribada a Terrassa del programa de detecció precoç del càncer de colon i recte del Servei Català de la Salut. Ha anat a càrrec del doctor Fernando Fernández Bañares, del Servei de Digestiu de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa, i Mar Pujals, que és infermera del mateix servei. Els ponents han abordat el programa de detecció precoç del càncer de colon i recte a la població de Terrassa. Dirigit a homes i dones de 50 a 69 anys, el programa ofereix la possibilitat de realitzar cada 2 anys i de manera gratuïta una prova per detectar un càncer o bé una lesió precancerosa. Aquesta cosa vermella per aquí, que ja veiem que és càncer de colon, després hi ha algunes malalties hereditàries. Ja és a punt la segona edició de la passejada i cursa solidària contra el Parkinson, que es farà el 9 d'abril. Superar els 1.000 participants i donar a conèixer una mica més la malaltia són els dos objectius de l'esdeveniment organitzat per l'Avant. Superar els 1.000 participants i donar a conèixer una mica més la malaltia de Parkinson. Aquests són els dos objectius que es proposa assolir la segona edició de la cursa i passejada organitzada per Avant i que es celebrarà el diumenge 9 d'abril. L'entitat de suport a les persones afectades per malalties neurològiques ha presentat l'esdeveniment aquest dijous al Centre Cívic a Valí Estranger. L'any passat va ser com... vam al·lucinar quan vam tenir 700 inscrits, que no ens ho pensàvem. Pensàvem que seria un acte més casolà, doncs, que vindrien unes quantes famílies i bueno, sí, sumaríem gent. Però clar, veient la resposta que hi va haver per part de tot Terrassa, la veritat és que vam quedar al·lucinats. Enguany, el traçat de la cursa s'adapta a tots els perfils. Els que optin per la passejada realitzaran una sola vegada el circuit de 2,5 km, mentre que els que vagin a córrer hauran de fer 2 voltes. Com a novetat, els participants amb mobilitat reduïda podran també creuar la meta sense necessitat de completar el circuit. És l'única cursa que es fa a Espanya que poden córrer els savis, amb els fills, amb els nets, amb tothom. I de bon, gràcies a aquesta venda que he fet, hem pogut portar tota aquesta gent. A més, durant tot el matí de diumenge, diversos grups musicals i d'animació posaran l'ambient festiu a un esdeveniment que compta amb una gran quantitat de col·laboradors. La iniciativa va ser impulsada pel matrimoni que formen José Pérez, atleta de fons, i Leonor González, afectada de Parkinson. Yo quiero que se sepa de la enfermedad, porque si esas personas que están sin diagnosticar, sabiendo lo que es la enfermedad, se pueden diagnosticar y pueden mejorar, ¿por qué no?
El Parkinson és la segona malaltia neurodegenerativa més freqüent, la qual afecta unes 1.200 persones a Terrassa. El preu de la inscripció de la cursa és de 4 euros i tots els participants rebran una bossa de record. La totalitat de la suma recaptada serà destinada a desenvolupar els projectes de la Fundació. I en els esports hem de parlar una setmana més d'una nova final per al Terrassa Futbol Club. Joan, bona nit. Bona nit, Marc. Podríem dir que el Terrassa no pot fallar aquest diumenge contra el Júpiter si no vol quedar fora de l'òrbita de l'ascens, no? Sí, a veure, queden 7 finals, vale? Tirant de tòpics, el que passa és que aquesta és molt important. Aquesta és molt important, sobretot pel fet de que juga contra l'últim classificat i, evidentment, no pots fallar contra l'últim classificat, però atenció al que va passar fa dues setmanes amb en Lleu. Guanyar o guanyar, no li queda una altra al Terrassa, com deien, si vol aspirar a jugar al play-off d'ascens, quan només queden 7 jornades per acabar la Lliga. Els d'Agustín Vacas tenen, com dèiem, una bona oportunitat de retallar distàncies amb el quart classificat del Sant Andreu, ja que visitar l'últim, el Júpiter, no tornar amb els 3 punts de la Verneda podria hipotecar les aspiracions de l'equip agarenc. El Terrassa Futbol Club té una bona oportunitat aquest diumenge d'apropar-se als llocs de play-off d'ascens, ara mateix a 4 punts, quan resten 7 jornades per acabar la Lliga. Visita el QE, el Júpiter, mentre que el quart, el Sant Andreu, es desplaça a Ascó, un altre rival directe. La plantilla és conscient que no es pot tornar a fallar fora de casa i només val la victòria. Ens hem de posar les piles, sabem que queden 7 partits i cada partit és una final, no? I sabem que aquest diumenge doncs, és la primera que tenim i l'afrontarem amb les màximes ganes possibles i a per totes. Si aconseguim encadenar 2 o 3 victòries seguides, posarem molta pressió als de dalt i segur que estarem entre els 4 primers a final de temporada i farem el playoff que tothom desitja. Esta setmana la ventaja es que estamos avisados. Estamos avisados de lo que nos ocurrió en Manlleu. El Júpiter evidentemente tiene que salir a ganar porque bueno, los empates que había cosechado hasta la semana pasada en varios partidos, en estas últimas jornadas, que va bueno, una racha sin derrotas, pues bueno, ahora mismo prácticamente no le sirven de nada, como a nosotros creo que tampoco nos sirve el empate, por lo tanto seremos dos equipos que saldremos a ganar. Tot i que el Júpiter està a només 3 punts a la salvació, els ascensos compensats dels equips catalans que baixin de la segona divisió B fan que els barcelonins estiguin obligats també a guanyar, i més després de l'última derrota a Nou Barris contra la Muntanyesa. Agustín Vacas espera un partit en què l'estratègia serà clau. El campo evidentemente es mucho más pequeño que el nuestro. Ellos pues ahora mismo están jugando con jugadores de mucha envergadura, sobre todo en zona defensiva, que acumulan en la estrategia ofensiva y bueno, intentan cuando a un equipo no le acaban de salir las cosas como ellos quieren, aprovechar esas opciones a balón parado para intentar ganar los partidos y luego defender bien. Por lo tanto, yo creo que será un partido intenso de muchas acciones balón parado con bastante importancia. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa podrà tornar a convocar 16 jugadors a la primera plantilla. Raillo ja ha complert el partit de sanció que tenia i Guti està recuperat de les seves molèsties musculars. Joel Luceño Soriano, del Col·legi de Tarragona, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 de la migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Més coses, queden 4 jornades per acabar la fase regular a la divisió d'honor d'hoquei herba. En categoria masculina, el partit més atractiu d'aquesta 15a jornada és el clàssic entre el Club Egara i l'Atlètic a Can Sales. Tots dos equips es tornen a veure les cares pocs dies després de fer-ho a les semifinals de la Copa del Rei, partit que va acabar amb victòria del conjunt de Dani Martín. A la Lliga recordem que els dos equips estan separats per només un punt, per la qual cosa hi ha en joc la segona plaça. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa visita el líder, el Polo. En categoria femenina, partit dramàtic, el que es viurà a Can Sales entre l'Atlètic i el Pozuelo, últim i penúltim classificat amb 4 i 5 punts respectivament. A l'equip d'Andreu Enric només li val la victòria per sortir de l'últim lloc que condueix al descens de categoria i així disputar la promoció per a permanència com a mal menor. Els altres dos equips locals tenen també partits molt exigents, l'Egara visitant el segon, el Júnior, mentre que el Club Deportiu Terrassa rep el líder, el Club de Campo. Els valors en l'esport sempre són importants. A Terrassa, a través del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, ja fa anys que s'implanta un model
que va més enllà de la vessant competitiva. Ara, però, s'expandeix per tot el territori català amb la campanya Jo sempre hi guanyo. La Generalitat, de la mà dels Consells Esportius de Catalunya, promou un canvi en el model esportiu escolar per fomentar els valors en les competicions esportives. A través de la campanya Jo sempre hi guanyo, presentada aquest dijous, es dona prioritat a l'educació en valors més enllà de la vessant competitiva. Els diferents consells esportius del territori podran escollir entre un sistema integrat, que disposa d'una única classificació, o un sistema paral·lel, en el qual existeix una classificació amb les puntuacions, i un altre en què es té en compte l'aplicació dels valors esportius. La campanya vol incidir en el fet que, més enllà del resultat, sempre es guanya si s'apliquen en el dia a dia valors com la solidaritat, el respecte, la inclusió o l'esforç comú. Per tant, hem de lluitar tots i totes per aconseguir que aquests valors s'imposin en el terreny de joc, s'imposin a les grades, s'imposin en els vestuaris, perquè considerem que són els valors positius, els valors que corresponen a una societat avançada, democràtica, que vol oferir les mateixes oportunitats a tothom per a la pràctica de l'esport. I, per tant, això vol dir, a sens contrari, que hem de ser absolutament beligerants, en el bon sentit de la paraula, per evitar que aquests valors es converteixin en antivalors, perquè aquest risc existeix. A Terrassa i a la seva demarcació, a través del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, ja fa 3 cursos que es va implantar el programa En Volem 5, que integra valors com la conducta d'equips i d'aficions en els resultats esportius. Estem plantejant un esport enormement inclusiu, on tothom s'hi vagi representat, on tothom tingui cabuda, però no només fent menció a les diferents capacitats de cadascú, sinó també a les voluntats i quina voluntat o què entenc jo per l'esport i com hi veig jo representat en aquest sistema. Jo crec que és una de les formes que tenim per utilitzar l'esport com una eina realment transformadora de la societat. D'aquesta manera es vol fomentar un esport escolar sense exclusions de gènere o capacitat, per formar ciutadans i persones, per jugar per sobre de competir i per fomentar hàbits saludables. Una campanya que arriba quan tot just s'han pogut veure a través de les xarxes socials nous casos de violència als terrenys de joc. Diumenge arriba una nova edició, la quarta de la cursa solidària per la justícia social organitzada per Comissions Obreres i Prodis, amb la col·laboració de 26 empreses i entitats, entre elles aquesta casa, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Un miler d'atletes s'hi ha inscrit en alguna de les proves. N'hi haurà 3 d'infantil, en funció de l'edat, un altre per a corredors en cadira de rodes, que aniran acompanyats d'atletes motors, i la cursa absoluta a partir de 11:45 del matí. Nacho Cáceres, Lacen Jarvil i Fernando Chamorro són alguns dels noms que sonen per la victòria en categoria masculina, mentre que Ninfa Estela Chávez ho és per la femenina. Però més enllà de la vessant competitiva, l'objectiu principal de la cursa és la recollida d'aliments. Cada participant ha portat 5 quilos corresponents als 5 quilòmetres del recorregut, per la qual cosa l'organització preveu recaptar més de 5 tones, uns aliments que seran distribuïts a les famílies més necessitades fruit de la solidaritat d'aquest esdeveniment esportiu, missatge que recull l'espot que s'ha fet per aquesta cursa. Són imatges d'aquesta cursa de l'edició passada, en la qual cosa, d'aquí animem Marc, perquè ja no és només una qüestió competitiva, sinó tot el que hi ha al darrere, i qui no s'hagi pogut inscriure pot anar a animar, pot aportar aliments, allà hi seran més de 200 voluntaris. Sí, la recaptació no s'acaba encara. No s'acaba, no, poden aportar aliments, qui no vulgui o que no hagi pogut participar a la cursa, i senzillament poder animar una miqueta als participants. Sens dubte, un bon motiu per fer esport. Un bon motiu per fer esport, i tant. Gràcies, Joan. Ens veiem dilluns amb tot el resum del cap de setmana. Perfecte, bon cap de setmana. El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa al Submarí ha estat aquest divendres al Parc dels Catalans. El magazín conduït per Marina Tomàs ha tractat en les seves 2 hores d'emissió com a tema majoritari la Festa Gran de la Cultura, que és la Culturassa, que se celebra aquest dissabte a Terrassa.
Pel programa han passat, entre d'altres, Ramon Codines, president de la Coordinadora de Grups de Cultura Popular i Tradicional Catalana. També s'han abordat altres temes, com la tercera fira d'entitats de salut, amb la presència de la regidora Maruja Rambla. Altres convidats han estat Cesc Castellet, membre dels geganters de Vacarisses, i Pere Casas, regidor de Cultura d'aquesta localitat, que ha parlat de la Fira del Món Gegantí 2017, que es farà a Vacarisses, Rellinars i Ullastrell. I ahir dijous la llibreria La Temerària va acollir la presentació del llibre Vides de Filferro, guardonat amb el Premi Narrativa Joaquim Ruïra 2016. L'acte ha estat presentat pel president d'Òmnium Cultural Terrassa, Xavier Ordeix, i també per l'escriptor i periodista Xavier Rius. L'autora del recull de relats guanyador, Montserrat Espallargas, és la tercera escriptora terrassenca guardonada amb aquest premi de gran tradició literària. Vides de Filferro és un retrat sobre la fragilitat humana a través de sis relats que tenen com a tesi central la dificultat d'entendre i de reconèixer la nostra pròpia vulnerabilitat. És també una interrogació sobre grans temes com la vida o la mort. I allà l'aula va començar a fer una primera per la... És a dir, estàvem a la mateixa cosa. I acabem anant a la Nova Gescaba, que ha acollit aquest dijous a la nit el concert del músic francès Michel Portal i la seva banda, Michel Portal Trio. En el marc del Festival de Jazz, Portal ha visitat per tercera ocasió Terrassa, on va debutar l'any 1989 i on posteriorment s'estrenava a la Nova Gescaba a duo amb Richard Galliano el 2004. Portal ocupa dins del jazz europeu un lloc de privilegi entestat a trencar fórmules i clixés a l'hora de fer música. Músic singular que escapa de qualsevol intent de classificació. Amb imatges, doncs, de Michel Portal Trio, acomiadem l'informatiu vespre d'avui. Que tinguin una bona nit i també un bon cap de setmana. Thank you.